I find romance. Deixa'm que et faci un parell de petons. Fa tant de temps. No passa res. Jo el vaig començar al moment de les dones morenes. Què vols que passi? Deixa'm que et miri. Sembla mentida. The seals in the Arctic Ocean. Volen escàndol? Doncs jo els en donaré un de debò. O millor, tu els en donaràs un. Vull que em parlis de la rosa, que és diferent de les altres roses. Tu ja m'entens. Què va passar aquell dia, Heidi? Ballem. They clap their hands, dance, stamp their feet. Li puc demanar consell? Vols que et digui la veritat? Què em recomana, teatre o cinema? Jo havia de ser la primera de veure els teus quadres. Se suposa que m'havies convidat per aquest motiu? Et vaig veure l'altre dia quan li cantaves al president pel seu aniversari. Happy birthday to you. Oh, estaves estupenda. Ai, m'apalagues. He's the boogie boogie bugle boy company.